Company, Violant and Company. Per aquí són més persones. Bueno, pues resulta que aquesta nit porto una escriptora nova que viu aquí a Barcelona. Es tracta de la Susana Tisler Steiner, que precisament la vaig conèixer fa uns dies i vaig dir jo: escolta, per què no vens amb mi, que tinc que fer un recital aquí a la biblioteca de Nou Barris. Sí, sí, allí estava plantada la senyora, i hem fet un recital de pel·lícula, hem quedat molt contents, ha vingut gent, s'ha aplaudit. Això és important, sí? Que vingui gent a un recital és important, Sí. I també ve hola, Susana, que vull que ens parli sobretot d'aquest pròxim recital que fas tu aquí a Barcelona. Ei, que s'expliquis una miqueta de la teva vida, que ja sabem que està molt plena. Bona nit. Bona nit. Això ha estat un joc de paraules, lo de vida plena, perquè em sona a títol de poemari, no? Sí, bueno, és el títol del primer llibre meu, del meu primer llibre de poemes, sí. Bé, em dius de recitals. Bé, jo simplement volia dir que demà, en un lloc molt maco del Poblenou, que es diu l'Atelier, on a més de fer uns pastissos increïbles, també tenen un espai per actes i actuacions i activitats. Nosaltres al novembre amb l'Atelier vam començar un cicle, el que vol ser un cicle de poemes, i el nom del cicle és Nit de vi i poesia, i pretenem en principi fer-ho cada darrer dijous de mes. Però clar, vam fer un al novembre, al desembre, clar, el darrer dijous de desembre ja sabem tots que eren festes i això, i ara el 24 de gener, demà, fem a les 20 hores un recital al carrer Junca número 29, en el qual el primer recital al novembre el vaig fer jo, i aquesta vegada som tres poetes i una concertista en guitarra. Els tres poetes som el Joan Ignasi Elias, que a més és el meu tutor personal en temes de poesia, la Teresa Tarrida, servidora, i la Immaculada Balcells, que és una fantàstica guitarrista clàssica, ens delectarà amb la seva actuació. Doncs això, demà a les 20 hores a l'Atelier, carrer Junca número 29 del Poblenou, Barcelona. Doncs jo, la veritat és que si estàs tu i a més dius que està el teu tutor poètic, només havent sentit les teves poesies no fa pas masses dies, quedaran tots poc abadats, perquè si encara està el mestre que t'ha ensenyat a tu, això ja té que ser brutal, no de pel·lícula, brutal. És que per la ràdio potser no es nota el color vermell que m'està agafant la cara, No, jo us haig de dir que l'altre dia vam parlar precisament de la marató de versos que vam fer mediàtica, i jo vaig llegir uns versos, bé, tots em sentiu llegir moltes vegades algun fragment, alguna poesia d'algun llibre, però us haig de dir que la cara de bocabadats que li va quedar al personal quan aquesta dona va llegir la poesia d'ella no era la mateixa que se li va quedar quan llegeixo jo. O sigui, aquí vull reivindicar, què passa? És el to, és la temàtica, perquè hem de pensar que la Susana Tisler el que escriu és una poesia sensual. Sí, és una poesia dels sentits, i suposo que a part dels sentits que hi poso a l'escriure'ls, també hi els rememoro i els recordo i els hi poso quan recito. Perquè a més tu passes molt bé, jo no sé si escrivint, recitant o documentant-te, però tu passes molt i molt bé. Molt bé, a mi m'agraden les coses plaenteres, i la poesia és un plaer, recitar-la és un plaer, i hi ha molts plaers que es poden transmetre via poesia. A mi em sembla que has portat uns poemes per llegir, i jo m'encantaria que ens delectessis amb la lectura d'un parell d'ells. Us llegiré un poema que es diu A dalt. Voldria enfilar-me per camins desconeguts, cap amunt, al cim de la muntanya, vers el sol, envers la lluna. Camins abans mai no trepitjats, que porten al zenit de totes les vides. Avançant, vorejaré rius i els joncs em reconeixeran, també els salzes. I petits salts d'aigua entre les pedres cantaran: adeu, germana! I més amunt en la ruta,
a les pedres m'asseuré i rebré la presència del Déu de la muntanya. Prendrem licor de flors, dulcificat amb mel dels munts. Voldria que allà dalt a les alçades el món i la vida semblessin petits com jo, abastar-los en un sol cor, en un buc entre les mans, en aquell regne del sol, de la lluna, sostre dels éssers vius. Amaré com els déus, adoraré el color i la fragància de les flors de la pujada i m'encisaran les textures de les pedres del cim. Odoraré com la tarda, ensumaré les aromes dels núvols enrossits i tornaré a la vall, als amics, a l'amant, a l'encant de la vida, plena de goig i del fluir dels sentits. Espereu-me. Bé, cara de bocabadats, o no? Sí, realment, a veure, jo crec que és el sentiment, com tu dius, que, o que és el plaer que et produeix, però encisadora. Gràcies. És una poesia encisadora. Jo t'ho vaig dir l'altre dia i t'ho reivindico, m'agrada molt la teva poesia, no només per com és, per com està escrita, sinó per el que aconsegueix fer sentir els altres. I això no tots els poetes ho saben fer, perquè pot agradar el ritme, la mètrica, la temàtica, la reivindicació social de la poesia, però que una poesia et faci sentir és molt, molt difícil, eh? Almenys sentir aquestes sensacions que no són del tot tan pures i netes com ens les vols fer vendre amb aquests elixirs de muntanya. Moltes gràcies. Malgrat tot, llegeix una altra. Sí, aquesta potser no és tan pura i tendra, però jo veus? Suposo ja, que... Ja m'ho temia, i això ja... Jo també, jo suposo... Estem fora d'horari infantil, no hi ha problema. Bueno, la metàfora té la sort de no ser sempre ben entesa pels nens, però suposo que als adults els hi arribarà. Es diu Serenata. Blanca, fresca, falsament fresca pau, melodiosa pau, suaument gronxada per un nocturn de Chopin. Juganera pau, dolçament i apassionadament trencada pel combat dels sentits. Som un. Em recorren l'esquena uns dits que presagien un parany per la raó. Enfosqueix la tarda i encara la pell no s'ha esborrat la humitat dels teus llavis. Cada trobada és una sinfonia sencera. Amor prohibit. Amor rosa com un caramel, llaminer com un pastís, gustós com el millor menjar. Amor prohibit, intens, profund. De quin color és la traïció? Suau, fresca, blanca... Sí, sí, ja t'ho diré. Hem de parlar de l'altonisme, tu i jo. Perquè els teus sentits, els teus sentiments, la teva vocació i la metàfora que dones no tenen el mateix color, eh? No tenen el mateix color. De totes maneres, Susana, un plaer sentir-te, com sempre. El plaer és estar aquí amb vosaltres. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Jo la veritat és que us empenyo a que aneu a escoltar-la demà a la nit de Vi Poesia, 24 de gener, a les 8 del vespre, a l'Atelier, que hem dit que estava al carrer Juncar 29 de Barcelona. No us ho perdeu, la Susana Tisler, acompanyada d'en Joan Ignasi Elias i de la Teresa Tarrida, com a poetes, i d'Immaculada Balcells, com a guitarra clàssica. Però el Domingo crec que té més coses que dins de la poesia. Jo també tinc que convidar a la gent, perquè tinc un altre recital aquest divendres. Ah, però és divendres, o sigui, demà anem al de la Susana i demà passat anem al teu. Vale, claro. Perfecte. Que no pari la poesia. Aquest recital es fa a la Biblioteca Urgell, que està al número 156, i a la gent que vingui en metro li aconsello que agafi la línia blava a l'Hospital Clínic, que és la que queda més al costat, sí, més propera. Aquest recital es comença a les 19:30 i tindré de companys a la Maria Butxaibe,
a la Luisa Gómez, a la Montse Otero i la Carmen Sánchez. I el tema serà realment la poesia com la veiem nosaltres, la poesia d'avui, la poesia que s'apropa a la gent, la poesia que el que vol és arribar, el de sempre, perquè mentre que aquesta gent de dalt només vol que no hi hagi cultura, nosaltres el que volem és portar aquesta cosa que ens apassiona, que és escriure, portar-la a les orelles i al cor dels altres. És que d'això es tracta, no? Clar. Per això tenim aquest programa Culturalia, la teva cultura al dia. Però que jo no sabia és que la Montse Otero també feia poemes. Jo estic aquí pel que faci falta. No em faig, llegeixo només. Ah, molt bé, molt bé. Llegeixes poemes, això és una altra cosa. Jo anava a dir, com és que tu escrius poesia i jo no en tinc cap d'elles damunt. A més, vull agrair públicament a la Montse Otero, perquè avui ens ha fet un regal increïble. Ens ha fet una llàmina pintada per ella, un quadre preciós que penjarem a la mediàtica, però al despatx, a la part de dalt, així que t'agraeixo enormement tenir un dels teus quadres. Jo també vull dir que vaig estar escoltant a la Susana i em va semblar una dona amb una força interpretativa increïble. Em va copsar molt, volia dir també aquí. I ens sembla perfecte, que és una tertúlia. Això és una tertúlia i hem de parlar entre tots. Gràcies. Susana, el micro, l'audiència et pertany. I perquè està ara tan vermella, jo penso de que aquest poema és tan sensual és perquè ha tingut una vida molt... Intensa. Sí, intensa. He tingut una vida plena. Sí. Com el teu llibre. I quan, sí, és que, a veure, jo potser em vaig equivocar una mica, bueno, jo ho vaig dir el dia que vaig presentar el llibre, vaig dir, bueno, quan li poses vida plena al teu primer llibre de poesia, llavors, i amb què segueixes? Clar, perquè si li poses mitja vida, pots continuar amb la segona part, però, clar, vida plena. No, però tens una altra ja, i el títol sí. També. Tinc un en camí, estic treballant amb ell i us donaré la primícia de sentir un poema del que serà el meu segon llibre. Però vull que em diguis el títol del segon llibre. Es diu Despullar-se. Mira, no heu vist la cara de Domingo. Mira, despullar-se és una mena de dir, és una manera de dir que visquis lliurement. Que et treguis tot el que no et permet la llibertat. Per tant, et pots despullar de roba, et pots despullar d'amors, et pots despullar de punyetes, et pots despullar del que vulguis. De pors. Sí. Jo m'he trobat que... Jo volia utilitzar el títol Despullar-se com a metàfora i pensava, bueno, aviat estarà acabat el ventall de despullar-se. Bueno, doncs porto ja escrits 22 o 23 poemes i són 22 o 23 poemes que un no té res a veure amb l'altre, o sigui que per aquest camí em sembla que seguirem. Sí. Pues és la fantàstica. Tinc la dedicatòria escrita i tinc el primer poema escrit que no el porto amb mi, però bé, ja és una manera de fer. A veure aquesta primícia. Us llegiré una primícia que vol pertànyer en el meu segon llibre. Es diu Desig. M'agrada ser objecte de desig, submergir-me en tu, estripar les pors, amarada de la teva escalfor, i nedar en l'avidesa dels teus ulls i les teves mans. La meva ànsia lliure, la teva apetència forta i certa. Som dispensats per sempre de tot engatxament. Desig. La teva falera, la nostra, renovada cada dia, cada any, cada mes, serà far de port i estel fugaç i lluminària. Per al camí que nascut d'aquesta fam serà llarg, gojós i no d'angúnies. Objecte de desig i de somnis. M'agrada. I tant que m'agrada. I a qui no? I a qui no li agradarà? Ho dubto que ningú no li agradi. Ho dubto molt. Bé, crec que el Domingo també té preparat alguns versos, així que Domingo, cuando quieras. Bueno, ya que me han encès aquí al costat, llegiré Empujado por la pasión. Mis manos son velas empujadas por la pasión.
sin azoro, piso descalzo por cada pedazo de ti, delicadas porciones finas como baldosa. Empiece por donde empiece, termino en el imán de tus caderas. Llegó el momento en que eres refugio, que mis versos ya no pueden y se lanzan a escribir tu nombre con tinta de esperma. Contigo las húmedas palabras y ese amor de ida y vuelta que sabes se instala en el corazón. Las salivas con que llegan de los labios, esos productos ya limpios y puros. El profundo arrimo, el amor que no se arruga y esos besos que haciendo curvas producen chasquido. ¿Cuántos los días que despierto con los dedos enredados en las sábanas tras soñar que éramos dos formas en paralelo y muy juntas? Oh amor, que ya veo tu aura al haberte mojado de la misma lluvia que baña ese firmamento de estrellas, que oigo tu piel que aún sin voz grita y que si no se le obedece monta querella, que escucho a nuestros cuerpos cómo se llaman de uno a otro escandalosos, sin pensar en otra cosa que no sea lo que nos gusta y que muy a nuestro pesar les deja agotados. ¿Tú te imaginas un recital de ellos dos? Uy. Fuego, pasión. Viernes noche, ¿eh? O sábado. Sábado noche, porque si no, ya me diréis. Dispara, Susana. Vellut. Neix en els teus ulls un color avellana verdós, quasi transparent. Habitava abans en ells un blau infinit. O potser no eres tu. Aquests ulls miren, toquen, amb un tacte intens de vellut, més real que aquella mirada blava, freda, subtil, indecisa. Ala, da la réplica. Bueno, ya la veis a ella, su intención, que es convertirme en agua, y que ésta se vuelva grande, marea, y en pocas palabras que yo me mueva. Ella, quien mientras hace de su cuerpo arrecife para que en él la arremeta con mis olas. Curioso es que con estas ondas desee que la impacte, aunque sea debida a otro tipo de sed. Sí, allá, donde esa cuidas un jardín de musgo y líquen en forma de triángulo para mi bien. Ella que me busca con su boca, abriéndola, suave, mostrando su dentadura contenta y junta, con esa sonrisa que desde ayer aún dentro de mí perdura. La suya intención es lo que queda, mientras que el cielo rojo amenaza al sol con un incendio. Así le tratan antes de despedirle al más señor, por no llegar ni de lejos y por celoso de nuestro grado de calor. Y ello, al tiempo que yo me ahogo en ella queriendo, y de paso, escuchando como ésta me pide que la moje y la goce entera. Esto toma forma, cogen papeles, se ponen tiesos. Réplica. Cinc sentits. Tacte de vellut, olor d'essències exquisides, aromades amb espècies, gust de fruita madura en la boca i de canyella en la pell, un so que prové més dels ulls que dels llavis, un regal per la vista. És el meu home ideal. I el meu, i el meu. Lengua, apero fiel, exacta, concreta, precisa, milimétrica como un pie de rey, y que dotada del sentido del sabor, con ella voy hacia ti, mi eco del cielo. Ella gustativa, y tú para mi paladar, para los lances locos o no, y la ayuda para el amor en climas fríos. Ella sola ya me hace sentir mensajes que no se ven, volviéndome todo un bonzo que se combustiona de forma espontánea. Lengua cotidiana para hacerse entender con otras y que de noche se transforma para hurgar donde sea o demás bocas para llevarte aquello que no consiguen llevarte las aguas y queda envuelto en tu carmín. Bajel de besos para quien guardo todas las lunas y todas las albas. Pluma que no puede quedar quieta ya que lleva mi voz interior. Húmedo apéndice que por algo lo es y así enviarlo sin miedo hasta las ascuas de tu cuerpo. Ella para el repaso, para el lento paseo y los largos tragos sobre tu piel.
lengua que demuestra que tiene vida propia y va directa a desdibujar las fronteras desnudándote, lengua mar que te destila mientras te demuestra que no hay nada tan azul como tus ojos, lengua, agrupación de átomos, cuero sensual y proveedora del billete al clímax, fibra óptica para pasar de piel a piel un mensaje y que se acomoda para pasearse despacio y desnuda, si te apetece, por entre las más carmesí de tus carnes. Piénsalo, imagínatelo, ve preparándote, mientras ese mar que vive entre tus piernas tiembla, porque mi lengua te lo desale. La darrera réplica. Tu. Set de tu. Avançar l'essència de la teva boca. Fam de tu. Anticipar com si fossis aquí el gust de la teva pell. Plaer d'una tarda amb tu, sense saturar-me mai. T'enyoro abans de veure't, el goig multiplicat, ara i després. M'agrada. Preveure ara l'adeu final, amb set, amb gana, imaginant la nostàlgia, potser. Ara és ara, demà què? Espera'm en un núvol, potser ens retrobarem. M'agrada que sigui així. Doncs bé, ara obrirem les portes, sortirem al carrer, que ens doni una miqueta d'aquesta ventolada freda que hi ha al carrer, perquè déu-n'hi-do com ha pujat la temperatura amb aquest estudi. Mare de Déu, com haguéssim de fer un recital de versos d'aquestes característiques. No sé, la cosa promet. Bé, ho tindrem en compte per properes propostes de maratons de versos, però no sé pas com acabarà el tema, ja veurem. I fins aquí el programa d'avui.